El Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural ha engegat un pla d'acció per reduir fins al 50% els productes químics fitosanitaris abans del 2030. Aquest pla es va presentar divendres passat i ha de continuar el camí cap als controls de plagues biològics i alternatius. Tot això amb l'objectiu d'optimitzar la feina de prevenció de plagues i donar assessorament a totes aquelles explotacions que encara fan servir productes químics. El que fem és aquest acompanyament més directe, que us deia, eh? O sigui, aquí es tracta d'implementar mesures, en alguns casos pues, rotació, en alguns casos doncs, terrasses i evitar el problema. O sigui, en cap moment el pagès té intenció de contaminar. O sigui, ell el que vol és tractar no, el seu cultiu per evitar tenir problemes i per tenir uns rendiments de collita com Déu mana. I són els primers, eh? I és el que us deia. Aquesta xarxa que hi ha a nivell de tècnics d'ADBs i de tècnics de sanitat vegetal ens ajuda a poder treballar molt el dia a dia amb totes aquestes millores, eh? I això és una mica el que pretén aquest pla i el que pretén també doncs, millorar. El departament vol començar a fer un seguiment de l'ús de plaguicides i fertilitzants per poder establir unes dades fidels de la seva implantació i, a partir d'aquí, treballar per la seva reducció. Tot això amb la voluntat d'evitar accidents o vessaments. Moltes vegades no tenim aquestes dades concretes de l'ús. Ho tenim en quaderns escrits, no, en paper, però per tant no hi ha aquesta informació digitalitzada. Llavors l'objectiu actual, a l'inici d'arrencar tot aquest procés, és tenir les dades. A partir d'aquí sí que ja ens han dit que segurament doncs, hi haurà una sèrie de condicionants doncs, a mig llarg termini, perquè ja hi haurà les dades d'ús de fitosanitaris. Això permetrà comparar entre finques similars a la teva. Per tant, si hi ha algú no, que està fent el mateix que tu i té un consum de fitosanitaris més baix, doncs a partir d'aquí segurament sí que hi haurà condicions a nivell, sobretot, del que seria ajuts o condicionalitat per tal no, doncs, que la gent es pugui anar ajustant almenys a la mitja. No? I és una manera d'incentivar el pagès i l'agricultor que facin millor les coses. A Catalunya hi ha unes 120 associacions de defensa vegetal, agrupacions d'agricultors que col·laboren per lluitar de manera col·lectiva contra les plagues i també contra altres agents nocius pels vegetals i cultius.